integres a la via, Feli. Sí que hi ha, sí que hi ha. Treu les tetes. No entres, eh? On? Home, tot això? Però mare, ahir es posa per aquí. Llegues, tens d'anar a la teva distracció. O sigui que quan veus que s'acaba el forn, tens que fotre i tal. En canvi, aquí a vegades costa estar 10 minuts que no vens. Ara esteu aquí. Aquesta vegada no puc plegar tant jo. Si vols un tren, tu em poses a tren. Aquest és el mateix, eh? A la 1, 1, 2, 3 i 4. No, no, això no t'equivre, això no t'equivre. Això són els llums i tal. Aquí. Que ja és tanta gent aquí, tu, eh? Sí. Realització per publicar-ho en el butlletí del moment. No es tracta, no es tracta, no es tracta, no es tracta de que us demani tota realització. Es tracta que ell ho llegeixi i sàpiga que una caldera de vapor no es necessita anar a indústria a tocar els collons a ningú. M'entens, tu? Els inglesos, que són els samus, diuen que fos el que vulguis amb la caldera de vapor perquè no hi ha perill, que és el que sempre amb l'Albert hem aguantat i més d'una vegada n'hem parlat. Amb la caldera de vapor et farà puf, però no te'n pots estallar, això ho hem dit sempre, no? Ara ell es va complicar anar-se'n a indústria perquè tenia por. A indústria encara se l'estan rient d'ell, m'entens el que et vull dir? Parla de què? Tu pots dir? Ai, ara. No hi ha cap caça de perill, ara què pot valdre? 1.000 peles, 2.000 peles, val, perquè et facin segur. M'entens? Tots els clubs anglesos estan assegurats a tercers, eh? Jo, cuidados, jo sempre, poc o molt, quan vaig estar a Terrassa, jo en tenia un de volant, que per això no us vaig dir res. Llavors, amb una companyia seguro, se'm vaig fer un seguro que em va servir per tota una sèrie de demostracions que vaig fer al Prat de Llobregat, a Tarragona i tal. Llavors, se'm va cobrir. Ara, quan se'm va cobrir, són tots els llibres per roda, i estan llibres per roda. M'entens? O sigui que aquest el que li fa falta són dos motors. El que tindria que haver-hi són dos motors, més dels que hi ha. Puja, va, puja. No, però la primera... Ara vol dir tu, ara. Va, vol dir tu, ara. Et deixa. La petitona, allò, es vol dir-te com és. Si tinc que veure una com aquesta que tinc lloc, no puja. No ho sé, tu, parlo-hi tu, telefona-hi tu. En aquí no, ja telefonaré i te'l donaré demà a casa teva. Tinc una màquina no en massa perfecte estat. Si pones en el 1, para adelante. Si pones en el 2, para adelante. Pero claro, entonces no puedes ir por la velocidad. Puedes ir a primera, a segunda, a tercera o a cuarta. Lo mismo pasa con detrás, ¿no? Es decir, tú lo pones a primera, entonces vas poniendo segunda, tercera y cuarta. Cuando tienes que frenar, pues pones segunda, primera,
Entonces, cuando tienes aquí en perfecte estat, te demanen. Aquesta t'ho dic jo perquè no està en perfecte estat. Vale, ja està. Vale, vale, déjalo así, yo sí, lo ya verás. Pero... ¿Sí? No, por... De moment. De moment. No, por... Quants? 40? 85.